Acabem d'arribar, en Pau ha perdut les putes claus del pis. Realment impossible, man. Però què pot ha passat? Som 9 persones potser ara? Que és un descontrol. I compra el dia 31. Va, tu el jugar, bro. Calla! Cotillon. No, s'està acabant. Ho vaig passejant per aquí. Porta el tu i passeja el tu. Vale, vine, doncs. Vine i passeja el tu. Porta'm el carro, que el passegi ell. Vale, bro. Que t'ho robat. S'ha escalfat, la situació en un moment. Anem ara mateix a la dutxa, perquè em deixar la dutxa i potser no té ni aigua calenta. El puto mirall aquest té baf. A veure. Vale, dia 1, marxem cap a la Cerdanya. Ens hem llevat fa una estona, a veure per les pintes tranquil·lament, i anem a procedir a arreglar-nos una mica i preparar la maleta i tota la pesca, perquè són 4 putos dies que no pararem ni un puto dia. Així que anem aviam com muntem tota la parafernàlia. Vinga! Doncs ja estem, aficalaos, com dirien al sud, limpitos, outfit check, i anem ràpid a preparar la maleta perquè anem ja tard. No he mirat com si tingués rellotge però no tinc una puta merda. Marxem d'aquí res cap a la Cerdanya i no tinc ni la maleta feta, o sigui que ja podem començar a córrer perquè anirem tard, nanos. Vale, update. Acabem d'arribar, bueno, acabo d'arribar perquè he vingut sol, i en Pau ha perdut les putes claus del pis. O sigui que ara mateix no hi ha pis. I m'he d'esperar perquè no sé què pot estar fent amb sa vida, però sé que hi ha una cua inhumana per arribar aquí, així que esperarem una estona. Unos momentos después. Vale, actualització. Fills de puta, deixen tirat, he d'anar fins a prendre pel cul mitja hora a peu, fins a un puto súper, perquè el súper on anem a comprar sempre s'ha cremat avui. Així que deu caminar una barbaritat. És un piti que t'hi cagues. Això és una anada d'olla. O sigui, he de caminar 25 minuts per Puigcerdà. Són tot pujades, amb un fred que pela. Tota aquesta puta pujada de fer, He vingut d'allà baix, sa puta madre. He arribat al llac i m'han tornat a canviar la puta ubicació. No sé pas ni com he arribat aquí. I no és ni com m'havien dit que havia d'anar. Però bueno, jo ara em quedo aquí ja i que em vinguin a buscar. Ara arriba. No, realment impossible, Realment impossible, man. Però què pot ha passat? Som 9 persones potser ara? Però què pot heu fet? No ho sé, no ho sé ni jo. Quina barbaritat, mira quina trupe de gitanos. Però i aquests gitanos? És un blog? És un blog, això? La càmera, bro. Va de blogger. Vas de blogger, tu, o què? Vas de blogger, què? Què et creus? Aquest és el culpable, Martí? És el culpable. No. Aquest és el culpable. Sí. Clar. Què has de dir davant d'això? Que és un descontrol. És que, o sigui, ens hem intentat planejar, però descontrol des del primer moment. Hem perdut les claus al cap d'un minut. Perquè comença a inventar històries. No, el pitjor inici. Dia 30 de desembre de la meva puta vida. Una barbaritat. Pau, no cabrem! Que no cabrem, bro! Pau, realitat distorsionada total! És que realitat distorsionada, bro! És que t'ho vaig dir, bro! Avui s'ha demostrat que sí que el part d'en Pau. Tota aquesta gent demà a casa en Pau, després graves al pis. En Barqueta està el seu hàbitat ara. A Barqueta, què comprem? Què hem de comprar? Una mona... Això? Vale, no, comprem. Sí, és Què que comprem? deixem. Allà baix en codo. Si aquí hi ha raïms els comprem aquí, Això sí, això segur. Mira allà, a tomar pel cul. Pots saber què poll esteu fent? Què esteu buscant aquí? Estàvem parlant del formatge de les Hem de patates. fer regalet i no hi ha ni formatge ni carn. Molt bé, bro. I això no és Però, tio, deixa'm a mi, bro. No és culpa meva que aquí no hi hagi coses, bro. Això dividit de 14, doncs 7 euros al cap. Ei. Jo em donaria el luxe. Mates ràpides, tio? Super benvingut, que no hi ha res. Super versió Malàcia. Tu volies anar aquest, ja hi ets. No, és que no m'escoltes. Però podem comprar tots. Que part d'en Pau, bro, que és el que ho ha organitzat tot. No, Ja està, comprem el raïm, que és el prioritari, i després anirem al Carrefour i allà comprarem El raïm no és el prioritari, jo... Sí que ho és, noi. Jo sí... aquí no tenc el Carrefour. A les 9 i mitja, crec. Va, doncs anem allà, va. Ara no, anem a prendre alguna cosa. Demà, bro. Grava això, bro, grava això. Caraca, bro. Mireu-lo. Qui compra el dia 31? Es pot comprar el dia 31. Per això, comprar uns pepinos.
Ja ben bé per desesperació, No, pizzas de forn i fem pizzas de mala. Banques això o no, bro? El què? L'he de comprar demà. No, gens, bro. Com vas a comprar un trentó, bro? És que... No, però també podem anar a comprar pel matí, bro. Que comença la puta guerra, bro. Allà dintre, avui el més puta són de tot. Clar. Tu mira què està fent, no? Que l'estem liant. Jo crec que van amb la idea seva de ara anem a fer la birra i anem a comprar. Va, Lia, digue'ls-hi, va, anem demà, anem a fer una birra, va. Anem demà. Que sí, que és el millor. Fem això, fem això. Va, anem Va, que estàs nerviós, Barri, vine aquí. Vale, va, Va, que està nerviós. Soc jo, bro. És el nerviós. Sí o no? Marc, tu què dius? Jo me la pela. Com demà han de fer menú kebab per sopar, bro. Que no, bro. 31 de desembre soparem menú kebab. Tu, ja està, bro. Ja has trobat? Fora conyes. Callos per cap d'any. Veient el que tenim, és la puta millor opció, No vol sopar kebab demà, però vol sopar callos. Òbviament. Que estan obertes? Que estan obertes? Doncs anem. Però és que, Martí, fa 3 anys vam anar a comprar el dia 31 i què va passar? Oh, no hi ha res, on ho vam trobar tot? A l'Aldi. Què ha passat l'Aldi? L'Aldi s'ha cremat, bro. Clip de l'Aldi cremat? Mira, de puta que l'ha liat, Uita quina cara. Hem de pillar alcohol, cotillon, de tot, bro. Hem de tot menjar carn demà, hi haurà 0 carn. Confia en el 31. Vaig llevat d'hora el dia 31, bro. Per què no hem anat a Manlleu a comprar el cotillon? Jo ho vaig dir, Jo pensava que estaves fent, però que estaves tardant. O sigui, hem quedat a les 3, arribat a les 4 a casa meva, bro. Demà hem de comprar carn per 14 persones. Ous per 14 persones. No, però el show serà cuinar-ho tot després. Això és el problema del nostre jo de demà, saps? Futur. Anem a disfrutar. Les cares són increïbles. O sigui, Anem a avui, bro. disfrutar avui. Hem arribat un fucking kebab? Com ha anat? No, el que jo crec que és el millor kebab de la història. Està preguntant que com ha anat tot allò, on està el menjar. Què ha passat fins ara? Des de que ens hem trobat? Hi ha hagut un drama, l'Arnau s'ha picat amb la Lia, sense parar. La Lia és una amiga meva de tota la vida, i clar, els dos són molt actius, s'han fet i s'han mossegat. Mira què hem comprat, mira què hem acabat comprant. Hem de comprar carn, de tot. Mira què hi ha, una puta merda hi ha. Una puta aquí. És el que hem comprat. D'aquest súper que hem vist abans només s'ha sortit això, Vale, ara on estem? Estem bàsicament, bueno, jo no vaig descobrir, va descobrir en Pau, un dels millors kebabs de la història, però no un kebab que te'l fiques per la boca i orgasme. És un factor. Vigilem el que diem perquè encara ens decepcionarem. Sí. Estem parlant molt. Però hem vingut moltes vegades, Martí. Bueno. Agua. Que diguin, saludables aquí, nosaltres. Després, que has de la Javi som uns brutos, sí, beurem aigua. Tot el dia cervesa allà, però aquí, mira, fora de... És que no és cervesa, és aigua, per si no ho sabíeu. Després de quedar una bona sopada, m'he hagut de tapar com un fill de puta, perquè carda amb un fred de 3 parells de collons, és inhumà el fred que carda. I procedim a anar a buscar el cotxe per deixar les putes coses d'una vegada. Anem al pis, ens canviem i anirem a fer, direm, jocs lúdics nocturns, no, Martí? Què passa? Anem al pis i després anem a fer jocs lúdics nocturns, no? Jo ho denominaria com inversió de risc. No, un fred. Tu com denominaries? Arronsa el pito heavy, què? Com denominaries el que anem a fer ara? No apostem per diversió, apostem per inversió. No anem a apostar. No, ara. Diversió amb amics. No, bici. Tu, Pau, com ho descrius? Ara! Jo ho descriu com a jocs lúdics nocturns. Jo li dic, és que per mi és cremar. Anem a cremar només, no diguis res més, cremar. Alguna que t'ha un dubte més? Torno a fer-ho, per si de cas. Què? És impossible. Quina ràbia. Aguanta. 0. Bueno, Cardi, un altre. És que em queden trencant. Tira't! Ai, això està aguantant, Bueno, fica... Ui, sòlid, És com Bueno, fica l'altre, Ni de conya, bro. Uah, és que te'm de cop, Voy a casa de mi padre divorciado. Si hay para comer, algo de ketchup, cerveza. Con oliva caducada i raïm, bro. 2 quilos de raïm. I aquí, bro, faltaria una ampolla limonchero o alguna polla així. Quina barbaridad. Has estat totalment tranquil, no? Una capa així. Crec que t'estan enfocant. Així. Vale, bros, va, que demà hi haurà 14 persones aquí, va. Un aplaudiment perquè repetim. Bueno, dia 1 acabat, va ser un dia bastant dur, raro, de collons, però bueno, ha acabat prou bé, són ara mateix la 1:50, no sé si es deu veure ara, però procedim a anar a dormir per llevar-nos demà a les 9 del matí, 9 i mitja, perquè a les 10 hem quedat per anar a buscar el sopar amb la gent que sopem i a viure la vida. Així que anem a dormir. Bona nit. Són les 9:21 i hem quedat allà a les 9:15. Que no us enganyis, us vol ensenyar el fons de pantalla. Va, torna a ensenyar bé, Marc, va, ensenya'l. Xureja, ara, ensenya'l bé. Hem d'anar despertant amb Barraqueta i Martí perquè no s'han despertat. Us agrada el meu pijama? És tan lleig com... Va, Marc, entra a veure si et queda taca.
Bon dia, va, amunt. Va, és hora d'aventures. Vinga, va, bon dia. Va, vinga. T'haig de rebentar, bro. Va, Martí, despertem-nos. Va, tu el jugar, bro. Va. Vinga, bona nit. Un cop només. Era un cop només. Pots, follaré, bro. Un cop només. Calla! Està podrit, Sembla que vinguin d'hivernar, tio. Bueno, mi gente, toca anar a comprar el sopar i tota la pesca, o sigui que toca netejar aquestes pintes una altra vegada, perquè això no toca. Així que... Ara, estem? Sembla que no es veu quasi bé res, però clar, no sé, veureu la suadera... Bueno, al final fem bé que, quan un és lleig, pot arreglar poquet, però bueno. Anem a veure què estan fent els altres i quedem al camp perquè són ja les 9:34, us deu veure, 9:34, i hem quedat a les 10, anem bastant bé, sorprenentment per ser nosaltres, anem bastant bé, i quedarem al camp, així que vinga, anem. Això ens està salvant la vida, Martí. Això és un foc de veritat. Quina és veritat. És una old school. Aquesta és la situació, és una situació super precària. Està quasi bé igual de calent que tu, això, Marc, però no arriba. Estic molt més. Bon Nadal. Amb la música a tope. Bon dia. Bon Nadal, senyor. És el dia avui, Uah, que és lleig. L'altre. Mira. Ja sabem que t'agrada molt aquesta habitació, ho sabem, bro. Obre la porta. Bon dia, fills de puta. Tera, bro. Què està fent? Que guapo. Comestes la sudera de la sort. Realment, Martí, colors curiosos, Ahir m'estàs... Avui... Mira que sortera, el fill de puta. Treballador de carreteres, bro. Uau! Uau, quin puta fred, la marca em va parir. Quina barbaritat. Què raves, bro? Deixa gravar, bro. Podem patinar, Hòstia, quasi em moro. I ese poquito de breakdance. Anem molt sobre el gel. A la gent que entri música de dibuixos animats que comença la puta guerra, bro. Allà dintre, avui el més puta s'endú tot. Que piada, ciao. Com va? Com va? Primera. Per què no us quedeu Et follaré, bro, és que vas... Cotillon! No, s'està acabant. Heu escoltat? Diu, cotillon s'està acabant. Ple dalt, ple baix. No, voleu riure molt, Aquest super, hi ha algun fill de puta agafa les coses i les va quedar de lloc random, per exemple, un rocafort aquí. Aigüeta. 2, 3, 4. Voleu una pinya? En sèrio? Està molt bona la pinya. Tu què vols? La pinya per després quan follis, 76 peps, T'has agafat? saps? Mira la puta, Per dinar pasta i no ens estressem, veritat? Sí, fan dur. Ve que el més barat. La fa molta pudor. Ens pillo de cantar, bro. No. A recerca d'arròs. Va, Martí, guia'ns. Va, vine. És una veritat avui. Hem la lògica d'en Martí, que viu a Barna. Arròs sec. No fem un quilo. És un quilaco, bro. Sí, no? Jo crec que fem de sobres. L'has de fer, bro. Flipa. Caraco. Bro, has de venir, tio, que han de portar les bosses al cotxe i tot. Sí, què fem amb aquest carro? Ho vaig passejant per aquí, porta'l tu i passeja'l tu. Vale, vine, doncs. Vine i passeja'l tu. Porta'm el carro, que el passegi ell. És una veritat, aquest carro. Pesa molt, aquest carro, és molt gordo. No aguanta ni... Mira. Ai. Hem sortit victoriosos, Ha costat. Perquè som putos retrasats i no podem ficar les taules ara, no? Un gust de merda. És al revés, som... Uau! Com això anirem... Si ja està bullint l'aigua... No! No, que no ens jutjarem al vespre, però l'aigua calenta. Uau, és veritat. Uau! Barro! Molta més aigua, què estàs fent? És boig, tu? Et falta un llum a tu, Para, bro! Falta un llum a tu, Vale, ja hem acabat de comprar, ja hem acabat de fer tot el que havíem de fer al matí. Sincerament, ara mateix són les 3:20 de la tarda. Ha passat una bona estona, hem quedat a les 10 del matí, com heu pogut veure. Ja tenim tot lo del sopar, doncs, així que ja toca fer temps fins a l'hora de sopar. No he gravat del tot lo del súper perquè ha estat un caos, hi havia una de gent inhumana, estava el súper a patar. I hem dit, mira, xupar-la, ens hem centrat en comprar, a sobre no sé què li està passant a la càmera, que m'està fallant, ara mateix estic gravant amb el telèfon, sobretot per l'àudio segurament es notarà, o potser no, no ho sé. Jo m'he fet un cafetó i estic procedint a passar tots els vídeos i començar a editar el que seria el vlog dia 1, és a dir, això surt a la llum, això ja ho haureu vist, o l'altre, i els altres han procedit a anar a dormir. Han sigut llestos, han dit migdiada, passa que jo no puc fer migdiades, és una cosa que el meu cos no em deixa fer migdiades, així que aprofitaré el temps i faré feina, ja està, la veritat.
quarta 6 de la tarda. Anem, Martí? Ens anem a la muntanya, no? Mira que maco, Marc, això, mira això. Que bonito, Allò és el suposat súper, el que havíem d'anar ahir. Ens havíem de comprar. Què va passar? Incendi bestial. Allò és el que queda. Hòstia, comença a riure. Epa, va, fes-ho. Martí, tires de l'aigua. Va, quita't el cel, va, de l'u al 10, Agustí a l'aigua. Tia puta, ja està el normal. A mi em pregunten què saps fer bé, agafar troncs grans i tirar-los a l'aigua. Veritat de merda. Hòstia, uau. Mira. Martí! Què fa? S'amèrica? Tio, vaya fiestas. La fiestas. Epa! S'ha gravat. Épico. Vale, anem ara mateix a la dutxa, perquè Martí s'ha de dutxar i potser no té ni aigua calenta. El puto mirall aquest té baf. A veure. Ets un fill de la gran puta. Si no es pot respirar, El matem, bro, Mira com està. a la verga. Ara aquí, el resultat, Martí, jo m'acaba de dutxar, super tranquil, super bona gent, ve un fill de puta, que porta por i fa. Així com que has de filmar. Va, per l'any passat, va, fa 2 anys, fill de puta. Fills de puta. Martí. No, que queda aigua. Martí, hem estat 5 minuts, bro. No, Martí, no ho he buidat pas, és impossible. Impossible. Explica, Pau, per què és tan graciós tot això? A veure, tot això ve perquè l'aigua calenta és limitada en aquest pis. Tanca la porta, hòstia. Això que ve? Un any ens vam dutxar tots a la vegada, a la mateixa hora. Què ha passat? Jo i l'Arnau ens vam quedar literalment sense aigua calenta, freda absolutament. I ara volíem fer una putejada buidant tota l'aigua calenta que quedava, que no sé per què està tan calenta, que literalment podríem bullir pasta. La qüestió aquí era putejar Martí. I ara veurem si ho hem aconseguit. Però fills de puta, per tant, ho havia calculat bé, m'hagués quedat aigua calenta de sobres. Sí, de sobre. Fa 2 putos anys vaig haver de dutxar amb l'aigua més freda de la puta història. I aquest fill de puta, després em va començar a encardar. Fa mal. Què dic jo? Veiem-nos amb aigua freda i nosaltres gravant-nos. Freda no. Com s'ha escalfat la situació en un moment? L'hem aconseguit, gent, finalment, després d'adversitats, de passar-ho malament, estrenyiment. Mireu, estem menjant la taula. Una de totes i de tots. Sí? Ara hi som tots. Queda molt poc per dia 10 definitivament al 2020. La veritat, a propòsit... Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Què és el teu desig per aquest 2020? Mira, doncs el meu desig... Primer quart. Segon quart. Tercer quart. Quart quart. I ara... Atenció, comenceu. Una, dues,